Hola, soc Ariadna, antiga alumna de Salvament i Socorrisme, i en aquest cicle us explicaran les diferents proves que tenen a les federacions per com poder cronometrar-la. Ens ensenyaran primers auxilis, que diferents víctimes ens podem trobar, com curar ferides. A part, les sortides laborals són jutge de cronometrador, monitor de Salvament i Socorrisme, socorrista en piscines, socorrista en parcs aquàtics i socorrista en piscines naturals. La meva experiència va ser bastant bona, ja que els professors estan allà per quan vulguis, els companys són molt bons, a part de que tu ja quan has acabat el cicle pots també contactar amb els professors que has tingut i per qualsevol dubte que puguis tindre. Jo actualment estic treballant de socorrista en una cadena de gimnasos i és una feina que està bastant sol·licitada.